voldria concretar en un sector, que és el porc. Concretant en el porc, que és el principal subsector carni, per almenys d'aquí, què està passant amb els preus? Estan situats molt per sobre de la mitjana. I quines conseqüències té? En aquests moments el sector porcí, i t'agafo la pregunta, perdona, està situat amb com la pel·lícula aquella del George Clooney, estem en la tormenta perfecta. És a dir, per què? Hi ha tres o quatre variables que hem de tenir en consideració. La producció càrnica a nivell europeu està disminuint. És a dir, va disminuir en el seu moment per l'aportació de mesures de benestar animal, cosa que reduïa la productivitat, i ara hem entrat en un segon esgraó, que és el tema dels antibiòtics i una miqueta de tots aquests elements que també han fet baixar una miqueta la productivitat. Els porcs s'engustipen, hi ha més mortandat, tenen, per tant, és a dir, el creixement també és més lent i per tant, la productivitat dintre del sector baixa. Per tant, dintre de la Unió Europea tenim més porcs. Estats Units ha jugat amb un paper d'una guerra oberta, Huawei i altres històries, amb Xina, Estats Units, i que indirectament ha afectat a molts productes, des dels automòbils, no sé, però també ha afectat al porcí. I aleshores, doncs, en aquest moment hi ha una situació on un principal productor, un important productor mundial, com és Estats Units, però en aquest moment no pot exportar a Xina. Dit això, ens trobem que Xina ha entrat, que se li ha ensorrat el mercat de producció per un tema de peste porcina, on en aquests moments ha disminuït un 30% la seva producció, alguns diuen ja que està al voltant del 50%, però hem de tindre en compte que Xina representa la meitat de la producció mundial del porcí. Dit d'una altra manera, és com si tota la producció de porcs d'Europa hagués desaparegut. Per tant, estem en un escenari mundial que no té res a veure amb el que teníem fins ara. És a dir, pràcticament hi ha tres productors en el món que poden abastir a nivell global el sistema del porcí. Un és Europa, aquí el tenim, l'altre és Estats Units, amb guerra comercial no compta, i Canadà, que en el fons era el germà, el cosí germà d'Estats Units, però tenen un problema que també els ha tancat Xina, i per tant, pràcticament només és Europa i pocament Brasil el que pot alimentar. Què ha passat? Pues, si s'ha ensorrat el mercat de Xina i només podem vendre als europeus, els preus s'han pujat, i s'han pujat a nivells estratosfèrics. Què passa? Que el ganader li va molt bé, perquè el preu en aquests moments, jo crec que tenen marges entre el 30 i el 50% amb els seus volums bruts, amb els seus volums de venda. Els escorxadors estan venent també quantitats, la demanda està creixent, però llavors hi ha un sector cautiu, que és la indústria càrnica, que és aquell senyor que fa pernils, que fa fuets, que fa pernils dolç, que té que pagar un 30 o un 40% més de la seva primera matèria per fer el mateix producte que el consumidor, i aquí l'Oriol ens ho podrà acabar de ratificar, segurament no està disposat a pagar un 30 o 40% més pel mateix fuet que comprava la setmana passada. I aleshores, això que era una situació que semblava molt bé des d'un punt macro, en el moment que obres el foc, et trobes que no tothom està tan ben acomodat en aquesta situació. A veure, jo com sempre crec que som els germans petits i pobrets, però alegrets del sector càrnic. Però al final tenim un avantatge, que és la capacitat d'aquesta adaptació i una miqueta de cintura. Veiem amb molta preocupació el preu del porc. El porc significa molt per un carnisser xarcuter, perquè és el producte tradicional i és la base de la seva artesania. Però també és cert que hi ha altres espècies de carns, que ja vam tenir un problema amb vaques boses que vam poder solucionar, i que l'alça del preu sí que creiem que no la podrem repercutir al 100% en el consumidor. I això sí que serà un problema greu, perquè greu, o sigui, no amb el conjunt, tant amb el conjunt com específicament amb els productes artesans, perquè ja tenen un problema de que no són precisament els productes que la gent jove o té més demandes, és un producte més tradicional, és més cultura, de cultura gastronòmica, que ha de ser ensenyada,
i que molts dels nostres gent jove no està ensenyada en aquest producte. Llavors, si a sobre poses que és un producte que li sobrepasses el preu de la demanda, podem patir, aquí podem patir. No, no, jo coincideixo amb ell, i perdó que faci un apunt, és a dir, notem abans, ja ho fem una estona, estàvem parlant de que en els països desenvolupats el consum estava baixant, mentre que en els països emergents estava pujant. És a dir, fixa't que en una situació de baixar el consum, en el moment que tu puges un 20% dels preus, és a dir, realment no estàs contribuint a corregir no. aquesta situació, sinó al contrari. És a dir, estàs accelerant segurament una situació de disminuir encara l'atracció al consumidor per aquell producte perquè li estàs posant un preu dissuasori. Sí, sí. I més amb l'escenari, ahir ens ho deia el Banc d'Espanya, de que pinten bastos. Per tant, com visualitzeu, si és que teniu una opinió sobre això, l'ajust d'aquesta bombolla i podríem dir quines serien les vostres suggeriments al sector, a l'actuació del sector i l'actuació de l'administració pública, si és que ha d'intervenir d'alguna manera? Jo torno amb el meu nivell, a intentar que hi hagi productors responsables, és a dir, productors que sàpiguen que d'aquí un temps ens hauran de tornar a vendre. Preferim aprofiti l'increment de preu del mercat d'una forma raonable, que dediquin això a millorar les seves explotacions, que ho dediquin a millorar la qualitat, que no ens posin aquest preu, perquè n'hi ha molts dels productors que ens venen a nosaltres que no exporten, i que aprofitin per... Bé, entenem que voldran posar un preu més alt, perquè això és llei de mercat, però que no es passin, perquè potser no ens trobaran el dia de demà com a compradors del seu producte. No és un joc que no pot ser... que siguem una miqueta tots més responsables, que això són vasos comunicants i que a Xina no tot el dia tindrà gana de comprar porc i, en canvi, aquí al mercat local potser és el moment d'atendre'l millor i no mirar tant enfora. Jo coincideixo bastant amb el que diu l'Oriol, és a dir, en el sentit de dir, bé, en aquests moments hi ha una situació d'una demanda agregada extraordinària per el que dèiem de la peste porcina, que ha ensorrat la cabanya de Xina, que és el primer productor i consumidor mundial, però tampoc no tenim que posar l'enfocament exclusivament en això. Jo entenc que aquí es genera la bombolla, però fa falta una certa intel·ligència i jugar amb unes certes llums llargues, no? En el sentit de dir, aviam, jo tinc uns mercats naturals, que és la meva Unió Europea, perquè la bombolla aquella durarà el que duri, i allò durarà 2 anys o 3 anys o 1 any, no ho sabem, no ho sap ningú, però s'acabarà. I aleshores tot aquest creixement, diguem-ne, agregat i artificial que s'està donant ens acabarà passant factura, per tant, intel·ligència. I per tant, llums llargues, com dèiem, i el que s'ha de buscar, primer, a les empreses exportadores que estan posant tots els ous al mateix cistell, primer, diversificar, buscar mercats alternatius, Sud-amèrica, Àfrica, Unió Europea, Estats Units, Canadà, és a dir, Mèxic, Japó, és a dir, anar buscant altres llocs on poder anar recol·locant, però no el dia que ens passi l'incident, no, ja. És a dir, en aquests moments anar ja plantejant, d'alguna manera, anar sembrant per recollir d'aquí un temps. Dos, no oblidar el mercat interior, perquè en el fons, a l'Oriol, el que en el fons ens aporta la seva organització és el valor afegit dels nostres productes. És a dir, una cosa, com dèiem al principi, era vendre commodities, però amb l'Oriol, amb la gent de la seva associació, doncs, venem pernils, venem fuets, i per tant, aquí hi ha un valor afegit que ens interessa molt. I aquesta és la segona part. Crec que com a país el que tenim que fer és impulsar la internacionalització dels productes de valor afegit, pernils, fuets, llangonisses, tot això, vale? On hi ha un valor afegit, més que d'aquesta commodity, que d'aquesta carn, que avui estarem allà per preu i quan s'acabi el preu i vindran els brasileños amb l'acord de l'acord del Mercosur, ens expulsaran i ens quedarem com una mano delante i una atrás. Jo t'he sentit a dir en una altra ocasió que el risc, bueno, de com s'acabaria la bombolla o quins són els riscos de la forma com s'acabaria la bombolla, un dels riscos és, esclar, la Xina ha de reaccionar i
la teva opinió sobre la reacció a Xina, m'agradaria que ens l'expliquessis. Tu, el triòleg. Sí, aviam. Xina, Xina és el primer productor mundial de carn de porcí. En aquests moments, bueno, en el seu moment, precrisi, 2018. 2018 representava el 50% de la producció mundial de tot el porcí. Vale? Inclús disposant de la, del 50% de tota la producció mundial, tenia que importar 2 milions de tonelades anuals per donar satisfacció a la demanda que tenia el país. Ara bé, la seva producció era una producció que en dèiem col·loquialment de traspatio, és a dir, cada xino, entre cometes, tenia tres ports a darrere, allà al, darrere, al pati de darrere, i era una miqueta el consum domèstic. Clar, com són 1.500 milions, només multiplicar tres ports, la producció mundial. Què passa? Que una vegada passat o està passant tot el tema de la situació de la peste porcina, que arrasarà la meitat de la cabanya, clar, Xina no tornarà a sortir de la mateixa manera que li ha afectat la crisi. En aquests moments estan, és a dir, hi ha molta inversió americana, danesa, europea, alemana, en el qual estan muntant ja granges altament tecnificades i, per tant, els, encara que tinguin els mateixos porcs que quan van entrar a la crisi, el seu nivell de producció serà molt diferent i la seva productivitat serà una altra i la seva eficiència no tindrà res a veure. Des del meu punt de vista, Xina acabarà sent l'operador exportador de tot el sud-est asiàtic, perquè en el fons no tindria raó de ser si no fos així. Seria l'únic sector que no ho ha estat, és a dir, ho són amb telefonia, amb automòbils, ho serà amb tot, i per tant, en porcí, després de l'experiència que tenen, jo crec que també ho serà, i per tant, l'escenari canviarà. I per tant, molt dels mercats que en aquests moments nosaltres tenim, Vietnam, Filipines, Taiwan, etc., se'ls acabaran quedant, per una banda. Segona, en aquests moments, Xina té un dèficit de proteïna molt alt, està pagant uns preus elevadíssims per poder importar carn de porcí. A Europa està màxims, als Estats Units no existeix, per tant estan pagant uns diners molt alts, i jo penso que la gran inversió de Xina serà amb les noves tecnologies per la generació de noves proteïnes que puguin donar satisfacció a la població. I per tant, aquest escenari incipient que es planteja d'aquestes proteïnes artificials de laboratori o sintètiques, diguem-li com vulguem, segurament Xina farà una gran aposta per no trobar-se en una situació com l'actual, i jo crec que serà com un accelerador d'una cosa que es plantejava com el 2030 o 2040, i segurament en pocs anys veurem, i estic convençut, de que Xina generarà una acceleració tecnològica del tema de generació de proteïnes, però no només en porcí, sinó en porcí, en baus, en peix, és a dir, avui dia, ja si hem llegit, està tot posat allà a sobre, i aquest serà el gran competidor que d'alguna manera serà l'element disruptiu de la producció càrnica tradicional. També ens trobarem amb dues coses, ens trobarem, perdó, amb el model de proteïna Zara i amb la proteïna Louis Vuitton, i aleshores, per posar dos exemples, i aleshores a partir d'aquí ja farem. L'Oriol portarà la Louis Vuitton. No ho dubto, no ho dubto, i ell ho sap, a més. Sí, perquè ja hi ha una, així com una mena d'oracles, l'oracle de Delfos, que ens ha dit que a les carnisseries serien com les joieries. Bé, escolta, Berlín, 40 carnisseries. Sydney, 5 milions d'habitants, el coneixem menys, 100 quilos per any d'australià, hi ha 40 o 50 carnisseries a tot Sydney. O sigui, atenció, és un element, és un producte que té, diguem-li, que genera el valor afegit a la producció, però s'està convertint en un producte que, si vols qualitat, vas a la carnisseria. I llavors ens estem juguificant, que diuen. I, perdó, amb l'anàlisi del Josep a futur, jo crec que Xina resoldrà molt ràpidament, perquè té molta capacitat per resoldre ràpidament el seu problema, una vegada netegi... Sí, no, a curs segur. Jo diria que fos un productor d'aquests que s'ha animat a vendre a Xina, estaria molt preocupat, i a llarg termini
que avui dia ja no se sap quants anys són al llarg termini, però la proteïna sintètica, Xina, és a dir, Estats Units està apostant fortament totes les tecnològiques per la proteïna sintètica, no les indústries d'alimentació, les empreses tecnològiques, eh? Google i Microsoft i companyia Apple, tal. Per tant, el futur no és de les empreses d'alimentació, potser, la producció, és de les tecnològiques, eh? És a dir, és el que va de la indústria 4.0. Jo crec que ell ho deia, en el fons, és a dir, hi ha un tema urgent, i en aquest moment Xina té una urgència, i és que ha d'importar proteïna d'avui per demà com sigui, i compra de tot, a Brasil, pollastre, aquí, allà, on sigui, i té que donar satisfacció. Ara bé, té un tema important, i és que això no li pot tornar a passar. És a dir, que una crisi sanitària animal no pot tornar a posar en qüestió l'alimentació proteínica de la seva població, i que cada vegada serà més urbana i menys rural, per tant més exigent i més mobilitzada, que és Hong Kong, i per tant no d'això. I ja posarà les mesures perquè tot això no torni a repetir-se o no li pugui tornar a passar. I l'element de la tecnologia apuntada aquí és un element. I ara faig un parèntesis. Ahir o abans d'ahir quebrava la principal companyia tecnològica, tecnològica d'agències de viatges, el Thomas Cook, del Regne Unit. Oh, ha quebrat. Jo quan ho vaig veure dic, mira, ha començat a entrar la tecnologia. Aquest ha sigut el primer agència de viatges que ha pagat el factor tecnològic de l'evolució de la indústria 4.0, com li va passar a Kodak, com li ha passat a tothom, com li ha passat als videoclubs, com li ha passat... I la gent ho agafa com una empresa que ha quebrat. I la idea és, no és una empresa que ha quebrat, és el model, és a dir, avui dia Seat fabrica patinets. I clar, és que si no entrem que hi ha un canvi de model, i amb el sector de la proteïna i amb el sector càrnic també hi és aquest canvi de model, és que no ho estem entenent.